Mireia, que ven cap aquí, ven cap aquí, Pol, ven cap aquí tots. Vale, un moment. Pol, els del vehicle, els del vehicle. Si m'esperes. És un, és un, és un. Mort. Bona, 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 te l'he deixat mig ferit, eh? Sí, però venien altres dos, eh, amb ell. Els de les cares de dalt. Aquí estan. Merda, m'ha tirat un. Vale, bona. Si em pots curar, si no, pues res. Tu veràs, tu decides. Vaig a on està el company. Està per una casa, Pol. Està a la casa, a la casa! Molt bona, ja estan dos morts. Grandíssim, Sergi, merci per avisar-me, tio, és que sense tu... L'he sentit a la casa, vale. Aquests són els dos de dalt. Vale, doncs ara... Ahí está. ¿A on està el tio? 160? De la dreta, per la valla. L'he vist anant per la valla, rodejant per aquí, per on estàs mirant ara. Aquells tios estan pagant amb més tios. Pol, Pol, aquí, el veus? Sí, aquell, no? Sí, sí, és aquell. Muerte! Molt bé, Pol. En queden 4, eh? Queden 4? 3. 3, 2 més, tu i 2 més. On està aquí? Queda un, Sergi! Un i està per aquí. Per on, per aquí? Jo crec que està per la dreta. Mort! Hòstia! Hòstia! Joder, Pol! És que pens... Ho sento, Sergi. No és la primera vegada, tio. És que ho sento. No quedo. El 300 a darrere de l'arbre. Si el pots rematar, remata'l. Vale. He matat el compi, jo. Has matat el compi? Ah, perfecte. Un i un. Perfecte. Molt bé, no? Clar, sí. Entre un arbre i la carn. Mort! Molt bé. Era el de... Vale, no, jo hi ha un altre que l'estic pedint, jo. M'estic curant, eh? Vale, hi ha un altre que l'estic pedint. Una per dos i prou. Contacte, Sergi. On? En 3.45. Darrere de la roca. D'aquestes dues roques? Vale, també l'he vist. No aquest. Molt bé. Falta el compi? Sí. Tiro granada, eh? Me disparen d'atrás, crec. No el veig, el del darrere. Ets tu? Sí. Merda, t'he de recargar. L'has vist? Sí, en... Mort! Dos morts. 2-0, xavalote, l'has vist o no? No. Vés a lootejar el de la roca, que jo vaig a lootejar aquest.